Diputades, diputats, consellers, consellers, vicepresidenta, senyories del Partit Popular. Vostès estaven així a l'hemicicle quan la vicepresidenta explicava les mesures ja preses o estaven al bar Manolo fent-li companyia al seu president del govern, ahir, mentre alguns dels representants que tenim així defendien el nostre estatut? On estaven vostès? On estaven? Compareix en esta càmera en representació de Compromís i ho faig, senyor Castelló, sense cap decaïment, conscient de que ara sí vivim el gran moment del canvi al País Valencià. I miren, al tractar-se de la meva primera compareixença, he volgut doncs, comparar, documentar-me i recordar, perquè sembla que alguns han perdut la memòria, i que millor que remuntar-me a l'última volta que aquesta cambra va viure un moment com aquell. Era un 15 de setembre del 2011 i compareixia a si mateix el senyor Jorge Cabré Rico. Se'n recorden d'ell? Doncs Jorge Cabré fou conseller de Justícia i Benestar Social de juny del 2011 a desembre del 2012 i, entre altres coses, va destacar per judicialitzar el benestar de les persones, com ho demostrava la seva anexió de la Conselleria de Justícia a l'àrea de Benestar Social, idea que afortunadament no es va durar dos anys. Cabré, a més, fou un dels caps que rodaren en l'anterior legislatura i un problema per al Partit Popular que mal endreçaren després. I veig aquí que quatre anys i dos dies després d'aquella compareixença i després d'escoltar a qui ara ocupa la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, podem dir que per fi, i tal com li agrada al Partit Popular, les coses van en la bona direcció. Així, si entre les primeres 50 paraules de Cabré ja trobàvem repetidament recortes i austeritat en les conselleries, ara hem trobat paraules distintes: acord, coalició, diàleg i prioritats. Segons Cabré, s'obria entonces una nova etapa i no s'equivocava. Era l'etapa de l'austericidi, era l'etapa més fosca de la dependència, era l'etapa de les manifestacions i crits dels grans oblidats, era l'etapa del descontent social i una etapa que millor no haver viscut i que ara comencem a enmendar. En aquella compareixença, el conseller es va dedicar majoritàriament a parlar de justícia i a la part essencial a les persones li va dedicar molt menys temps i, si em permeten, molt menys esforços. En primer lloc, Cabré volia potenciar la família i la realitat és que tres mesos després del seu discurs, concretament un 29 de desembre, firmava una ordre que venia a suposar el desmantellament dels serveis especials de família i infància en els ajuntaments, ja que es buidava completament de competències. Avui, així, davant de vostès, la vicepresidència ha parlat de famílies diverses, com és la societat. A Compromís ens preocupen les persones i els nostres xiquets i xiquetes són una prioritat. Per això no volem tornar a sentir de boca de les famílies acollidores frases com menors acollits, menors oblidats. I en això estem treballant. Això dol. I els nostres esforços van encaminats a erradicar la pobresa infantil que el nostre País Valencià tant ha arrelat durant l'anterior legislatura. Volem oblidar titulars com aquests: los 700 menores tutelados por el Consell comen gràcies al Banco de Alimentos. Titulars que ens han provocat massa nits d'insomni. Continuava el conseller del Partit Popular parlant dels dependents. Quatre línies. No es dedicaren vostès més per a dir que el 97% de les sol·licituds ja havien estat valorades i fins i tot, i algun dels presents podran recordar-lo, el senyor Cabré parlava de la Comunitat Valenciana com a líder nacional en atenció a la dependència. I no m'ho estic inventant, tiren vostès de meroteca. Avui la senyora Oltra ha dit coses molt diferents. Ha dit la veritat. S'ha referit als milers de casos de dependents que queden per repassar, a l'increment de recursos que necessita aquesta àrea, a les apenes 18 persones que fan les valoracions. Ha marcat un objectiu, que és atendre a tota aquesta gent, i s'està fent, gent que porta anys esperant una solució, i avui, ara i per fi, estem al corrent en els pagaments a la dependència. A més vençut, cert, però no amb mesos de retras. Era
posible, señorías del Partit Popular. Era posible. Solament era qüestió d'una cosa. Prioritats. Treball fet que el PP preferís ignorar. I atès la insistència dels grups de aleshores oposició, el conseller de fa 4 anys no va tenir més remei que parlar de diversitat funcional. I les seues paraules foren tal qual. Hablan ustedes del copago en la Comunitat Valenciana, que ni està ni se l'espera. I el copagament ha estat justament la gota que ha vessat el got. Milers de famílies afectades i persones que no han pogut accedir als seus drets més bàsics per culpa d'un copagament que el Partit Popular es va obstinar en implantar a costa de tot i sobretot. Ara, com bé saben tots vostès, o com deurien haver escoltat, la situació és ben distinta i el Consell ha retirat recursos i litigis. Respecte als nostres majors, els grans oblidats fins ara del Consell, el 2011 parlava sí de potenciar prestacions dedicades a aquest col·lectiu i en concret esmentava Cabré la teleassistència. I fou justament durant l'anterior legislatura quan la teleassistència es va deixar de prestar perquè el Ministeri a Madrid la va suprimir sense que cap de vostès, senyories del Partit Popular, mogueren un dit per mantenir-la. Tenim un deute amb els nostres majors i ja ha arribat l'hora de començar a saldar-lo. Són les persones que ens ho han donat tot. I ara, com a societat, tenim el deure moral de començar a restablir. I en això, les noves línies d'actuació descrites per la vicepresidència marcaran un abans i un després. 4 línies li va costar al senyor Cabré despatxar un tema com és el de renda garantida de ciutadania. El senyor Castelló tampoc li ha dedicat molt més. Concretament, i cite textual, vamos a revisar los procedimientos para su simplificación, aumentar la coordinación con las entidades locales y poner en marcha aplicaciones informáticas. Y resulta anecdótico, per dir-lo de alguna forma suau, que en l'àrea de renda garantida de la Generalitat, aquella que ha de vetllar perquè totes i tots els valencians tinguem una vida digna i un sostén mínim, no tinguem ni una sola impressora. El Consell no s'ha trobat una impressora. Un bon exemple de que tot allò que vostès van prometre no van complir res. 13.200 persones esperant la resolució de renda garantida és el que ha trobat el nou Consell. Persones desesperades que deambulen entre les direccions territorials i els ajuntaments en busca d'una solució que per llei els pertoca. I una descoordinació amb l'entitat local, els ajuntaments als que el Partit Popular va arribar a ofegar i exprimir fins a límits insospitats. 2,5 milions d'euros en l'àrea de serveis socials d'una població com puga ser Vila Real no és augmentar la coordinació, és exprimir un ajuntament. Fins 16 mesos d'espera d'una resolució de renda garantida no és simplificar, és demorar i agonitzar la dramàtica situació de moltes famílies. Això és el fruit de la seva gestió i 4 anys i 2 dies després estem fent el camí del canvi i ho estem demostrant. No he trobat en el discurs de aleshores conseller de Justícia i Benestar Social cap al·lusió al foment de la igualtat, ni a la supressió que vindria després dels 32 punts d'atenció a les víctimes de violència de gènere que salven vides. No tenien proposta de joventut i això es va veure reflectit al carregar-se tota política jove encaminada a l'emancipació i en l'èxode dels nostres joves. No seria competència d'aquella conselleria l'habitatge social i aturar els desnonaments que han afectat a milers i milers de valencianes, com tampoc seria competència del senyor Cabré frenar la pobresa energètica que al País Valencià mata 7 voltes més que la carretera, perquè cap d'aquests punts estava en l'agenda de l'anterior legislatura i crec que a hores d'hora continuen ignorant-los. Avui, per contra, sí, 79 dies després, sí que hem sentit mesures concretes per a persones amb noms i cognoms que esperen això de nosaltres. Sincerament, senyors i senyores del Partit Popular, ens han deixat una conselleria totalment desmantellada i un deute difícil d'assumir. Però també ens han deixat un poble que s'ha dit prou i el que ara cal ressarcir. Per això, la meva enhorabona, senyora Oltra, perquè la seva disposició a complir en la tasca encomandada amb valentia i comença vostè per bon camí, pagant el deute amb la societat com el que es devia als dependents, revertint
i a injustes, acollint a refugiats i dialogant amb els agents socials que s'integren en un nou Consell. Les prioritats de compromís estan així, i són les persones. El rescatem persones que uneix este govern, tot i que alguns es vulguin ficar la vena als ulls. Moltes gràcies, senyories. Gràcies, senyora Álvaro.